versos ja estan col·locats i la canalla més petita que ja està dreta sobre la pinya. Una curiositat, la canalla aquesta segurament no ha sentit mai gralles i ha fet castells només a la diada de la nit de xarel·los de la setmana passada i no han compartit mai plaça. Quartes posen el genoll, s'agafen i comencen a pujar dosos. La feina de la canalla ha estat bastant insistent aquest any perquè doncs, després de 2 anys parats, tot el pom de dalt ha crescut i ha estat, jo crec, bastant difícil trobar noves incorporacions, però que se'n van sortint i que ja es col·loquen dosos. Veiem com la cassoleta ja encavalca i posa el dit a la faixa, darrere la quarta. I farà els 3 passos la cassoleta. L'enxaneta ha d'esperar un moment per poder anar a l'hora. Una relliscada al públic. Vinguen, vinguen, vinguen. Molt bé, el peu a la faixa, el castell està molt quiet. La veritat és que el tenen molt, molt quiet. Per carregar, 3 passos, peu a la faixa, 1, 2, 3, travessada, aleta, i el públic que ho rep amb un fort aplaudiment, i vinga la descarregada, 2 us forts aquesta descarregada, i la cassoleta que ja comença a baixar. Realment veiem que el pis de segons, terços i quarts està impecable com una roca, i que el pom de dalt ja comença a descarregar. Aquest 4 de 7 per part dels castellers de Vilafranca. Ja surten dosos, el castell gairebé està descarregat i l'emoció de la canalla que surt de la pinya. Com poden, també s'ha de comentar que aquestes quartes, doncs també potser és el primer cop que fan de quartes perquè abans doncs, havien arribat a ser dosos i ara després de la pandèmia. Molt bé, doncs 4 de 7 descarregat per part dels castellers de Vilafranca.